Regidor Puigcorbé. Gràcies. Tinc l'honor invers de començar la primera intervenció d'aquest darrer plenari anomenat el plenari de la llàgrima. Encara que penso que poques llàgrimes es vessaran avui, doncs arribem al final del mandat i amb motius més que suficients per haver anat plorant pel camí. Ha estat un mandat difícil, ple de reptes, amb els nostres veïns colpejats pel terrorisme i colpejats també pels piolins, amb uns plenaris farcits de conflictes amb batusses externes i internes, fins i tot alguna ganimetada caïnita, i amb l'amarga i dolorosa constatació de veure com un dels nostres regidors més estimats continua injustament empresonat, preventivament i sense sentència. No ha faltat de res, els números parlen per si sols. Pleguem primer 4 i després 30 dels 41 regidors. Però tot i així estic convençut que absolutament totes i tots ens sentim enormement orgullosos d'haver tingut l'honor de representar les nostres veïnes i d'haver procurat en cada moment fer el millor possible per a aquesta meravellosa ciutat que és Barcelona. Vull donar les gràcies al bon regidor de Nui, la bonomia personificada, a les regidores de la CUP, la Maria, l'Eulàlia, el Maria José i el Pere, amb qui he sintonitzat tants cops i en temes tan diversos. Crec que és una gran pèrdua no poder comptar amb ells en el proper mandat. A les regidores i regidors del PP i Ciutadans, que malgrat la lògica divergència política, han mantingut un excel·lent tracte personal amb el servidor. Carina, Marilén, Paco, Santi, Coldo, Xavier i els dos Albertos. Vull destacar també l'amistat, la deferència constant i la professionalitat dels regidors i regidores del PSC, en Jaume, la Carme, Montserrat i el Daniel. Agrair l'ajuda i la mà estesa constant de la Trini, de la Gemma, del Jordi Castellana i del Jordi Fernández Quadreny. També el respecte, la mà estesa permanents, tant aquí com a la Diputació, de totes i tots els regidors del PDeCAT, la Maite, la Irma, la Franzina, la Sònia, la Mercè, el Jaume, el Jordi, el Raimon i especialíssimament l'alcalde Xavier Trias, un autèntic cavaller i mereixedor de tots els honors, com també s'ho mereix l'Alberto. I finalment, els meus cosins dels comuns, la Janet, la Laura, la Gala, la Laia, la Mercè, el Josep Maria, l'Agustí, l'Eloi, el Jaume, el Gerardo i la nostra alcaldessa, la Ada Colau. Hem estat molt, molt a prop. Fins i tot alguns desitjàvem haver entrat al govern. Precisament això, que ara es presenta com la gran panacea i que va ser rebutjada fa 4 anys per estúpids interessos partidistes, però que perdurarà en el record com el gran error històric. Vull constatar que per mi ha estat un grandíssim honor ser delegat de Cultura de la primera presidenta de la Diputació de Barcelona, però sobretot haver estat regidor de la primera alcaldessa i presidenta de l'àrea metropolitana que ha tingut aquesta meravellosa i privilegiada ciutat. Una dona d'esquerres, valenta, amb empenta i carregada de futur. Gràcies, alcaldessa. Desitjo sort i encerts a tots els que seguireu estant generosament al peu del canó. Gràcies.